Uns 1.000 corredors han pres part avui en la primera ruta solidària per l'ELA, l'esclerosi lateral amiotròfica, que s'ha disputat a Sant Adrià de Besòs sobre una distància de 10 quilòmetres. Els participants han tingut un dia assolellat, però no excessivament calorós, ideal per córrer. La victòria ha estat per l'etíop Endeshaf Sisai Tsegaye, que ha cobert la distància en 30 minuts i 18 segons. Ha sortit molt ràpid i al final no ha pogut baixar de la mitja hora. Després s'ha fet una caminada de 5 quilòmetres on estava prohibit córrer per ajudar a la investigació contra l'ELA. 4 euros de cada inscripció han anat destinats a la Fundació Miquel Valls, que lluita contra aquesta malaltia. La cursa femenina avui a Sant Adrià l'ha guanyada l'ucraïnesa Inna Lebedieva en 39 minuts i 27 segons. I avui s'ha disputat la 30a edició de la cursa de Bellavista, una de les més clàssiques del calendari català. 262 corredors han completat els exigents 10 quilòmetres. La victòria ha estat per segon any consecutiu per a Dani Cuartero del Ríos Running amb un temps de 34 minuts i 37 segons.